Estem a la cripta de la Basílica de Santa Maria de Vilafranca del Penedès. Avui és 30 d'agost, diada de Sant Fèlix, diada castellera. Allà tenim una escultura de llimona, de l'escultor, preciosa. I aquí darrere tenim els ossos del senyor, del sant en qüestió, del Fèlix. Els ossos del Fèlix no són altra cosa sinó que a Vilafranca no plovia, es van a Roma a buscar unes relíquies d'una ossera, es van agafar uns quants ossos, aquí hi ha vèrtebres, hi ha costilles, hi ha tíbies, hi ha un crani, i les van portar cap aquí, i com que aquest senyor havia mort feliç a la creu, doncs li diuen Fèlix, no hi ha altra cosa. Per què avui s'ensenyen les relíquies? Només un cop l'any, són les 7 del matí tot just ara. Avui s'obren a tot el públic perquè puguin venir-les a veure i normalment les obre el mossèn i l'alcalde, però l'alcalde no ha vingut, perquè és massa d'hora. Jo no sé, sort que hi érem els del poble, molta jovenalla, perquè això del santoral es veu que tira, sempre que hi hagi empalmada, que és el que hi ha hagut aquesta nit, i diada castellera després. Sigueu feliços.